Gràcies, senyor president. Senyories, voldria començar aquesta intervenció recordant a esta cambra i de pas al senyor Maruenda, al que estem esperant des de fa una setmana, el vistiplau a la declaració institucional que hem fet de compromís, que avui és el Dia Internacional contra l'Homofòbia. Ja fa massa temps que l'economia, els mercats, el dèficit, les retallades han passat per sobre dels drets dels ciutadans en quant a la llibertat individual d'elegir a qui i com estimar, a ser o no ser qui ho vol ser. Avui, des d'ací, diguem que queda molt per fer. Encara el món és injust amb qui no s'encorseta amb la moral ultracatòlica. Encara hi ha indrets on es perseguís, es criminalitza i s'assassina a qui no nega qui és. Encara hi ha altaveus per a l'exclusió des de lo social i fins i tot des de lo institucional, amb la gent que vol gaudir de la seva diversitat social. Per això, des d'ací, avui diguem no a l'homofòbia, no a la transfòbia, no a la lesbofòbia i no a la bifòbia. Gràcies, senyors diputats. I ja entrant...